Estem aquí amb tota aquesta cua fins allà de gent que s'apunta estan tots apuntats i ara van a dir ei, ja sóc aquí i porto la meva vareta. Curiosament, la Misha i jo portem la mateixa vareta. Sí, això és la capa de guardastes. Però un moment, que l'ensenya. Oh, mira. Idèntiques. Bueno, pràcticament. No? Són germanes. Però a més la de veritat, vale. Perdona, és que les meves Cuidado. Bueno, és igual, vale? Deixarem les discussions per coses privades. Si no, quan veieu per les notícies que hi ha hagut un duel de mags aquí... Sabreu? Sí, exacte. Bueno, estem aquí ara bastant decebuts perquè aquí portem 2 hores i han acreditat a 200 persones com a molt. Uf, com a molt, I doncs, són 200, quantes són? 2.000? 2.183? Sí, ens falten 2.000 persones per tant. Exacte, doncs no fa pinta, no fa pinta que ho aconseguim avui. I per tant estic bastant decebut amb tot això. Diuen que van pel 220, crec. Bueno, sí, com sigui. Bueno. És que el que han dit és que hauríem d'haver vingut més gent, més ordinadors. Sí, perquè tenen 2 persones per 2.000 persones. No quadra. Ningú d'aquí ha estudiat mai en la seva vida en mates, no? No saben dividir. No, si tinguessin un filetip encara. Sí, exacte. Però... Calla, que tot el tenen. La teva ja l'he perduda. Clar, però no es poden veure entre ells. Que potser ens els deixen, quan arribem allà ens els deixen i tornem. Estaria bé que venint que ens tornessin el temps. Saps? Vull dir, i tornem i llavors, no, ja ho hem fet, a casa, saps? I arribem a les 5 a casa. Ojalà, mira. Bueno, però m'ha agradat compartir, fer un joc de veretes. A veure, ha molat, però podria haver molat més. Bueno, pues res. Adéu. Bé, doncs ara estem aquí, ja m'han donat el meu número, que és el 333, i estem aquí, bueno, estic aquí, perquè la Misha marxés abans ja, i hi ha tota aquesta gent aquí, però ara, no sé, han canviat i ara ja no et demanen DNI ni res, o sigui, se'ls va molt la olla, així que no sé ni si aquest rècord és vàlid. Hola! Bueno, doncs ara ja és la nit, són les 8:51 i no hem arribat al rècord que de 2.183 ens hem quedat al 1.600. Bueno, ens han faltat 400 persones que hi havia al principi, però com que han anat molt lents, fins i tot veieu que la Misha ha marxat. Perquè me'ls he carregat jo. Tinc por. Bueno, així doncs, sortirà a YouTube. Ella ho ha volgut. Bueno, així doncs, pues això, hem arribat als 1.600, quasi 1.700, i estem tristos perquè hagués molat arribar al rècord, però ha sigut culpa de Reino de Juguetes i del notari. Pobrets. Maleït notari. Els notaris, vale? Sí, els notaris són els dolents. Sempre. Adéu! Passeu-vos-ho bé!